Hola, hola a tothom. Benvinguts i benvingudes a La Partida, un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol. Jo soc en Jordi Nadal i avui m'acompanya el Marc Martínez. Hola, Jordi. També ha vingut l'Úrima. Oi, hola, no me pegues. La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògenes, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través d'iVoox, a Spotify i Apple Podcasts. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure per YouTube, pel canal de la ràdio i pel nostre canal, que ara també en tenim. En el programa avui parlem de Clan Catacumbes. Comencem! Here we go! Are you ready? Que qui no conegui aquesta cançó no té dret d'escoltar aquest episodi. Ostres, quina forma de començar. Perdent. Fora! Perdent escoltant. Com que ens sobren, doncs ens ho podem permetre. Tu saps per què aquesta música sona misteriosa, Jordi? Perquè... No ho sé, Uri. Perquè utilitzen una escala que utilitza l'interval de la cinquena bemoll. Meu cap. Que es deia Diabolin Música i estava prohibida en certes èpoques de l'edat mitjana. En sèrio? Hòstia, tio, que bé, que fort. Dara. Que... Aquest mig tonet, ja està. Aquest mig tonet... Fuset de friki de músic. De música. Sort que tenim un músic... Hi ha algun músic en la sala, por favor? Aquí. Molt bé. Doncs res, senyors, avui parlem de Clan Catacumbes, per això hem escollit aquesta música, que qui no l'hagi reconegut és de Diablo 2, és el Tristan Theme de Diablo 2. És la que heu de conèixer, només començar, us sona aquesta cançoneta, i és brutal. Però bueno, cançons de Diablo a part, parlem avui de Clan Catacumbes, joc cedit molt amablement per David, perquè el ressenyem, però abans de començar, com sempre dic, fem la cunya publicitària del Club Diògenes, i és que m'agradaria recordar que fem unes activitats de cara a la marató de TV3. El 9 de desembre, que encara queda una mica, fem un torneig de Blood Bowl. Molt bé, al nostre local serà tot el dia de 9 i mitja a 6 de la tarda i farem pues, tipus torneig. Si esteu interessats, ens contacteu. El 15 de desembre fem un torneig de Can't Stop, que deu ser el millor joc de la història. També el Club Diògenes de 6 a 7 de la tarda. És de paragossos? Com ho sabies? Perquè Can. Can. És que no pronuncio molt bé, és Can't. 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 Sorry. Can you repeat? Can't stop. Can't stop. Can't stop. Bueno, això el 15 de desembre. També us podeu apuntar a les nostres xarxes socials. On quines són les xarxes socials, Jordi? No me la sé a memòria. Però tot, si fiques Club Diògenes, mm-hmm, us sortirà. No escriviu a La Partida, sisplau. Això directe al Club Diògenes. Ho fem els mateixos, però no barregem, sisplau. I el 7... Ponemos un bigote falso. Sí. Entrem Club Diògenes. Oi, ara soy el president del Club Diògenes. Aldous Maxlis. Jo soy senyor d'incógnito. Tipo d'incógnito. Soy Marmaduke Einstein. Vale. I el 16 de desembre, festa grossa a l'Espai QS de Tarragona, és a dir, no al nostre local, de 5 i mitja a 8 i mitja, i això és una festa molt, molt grossa, la fem cada any, és molt divertit, us recomano molt que hi aneu. Farem un trivial de jocs de taula, partides de la nostra ludoteca, farem una rifa, que per recaudar diners, òbviament, subhastarem material, que és el més divertit. Aquest any no ho faré jo, però normalment ho feia jo, i aquest any ho farà, bueno, no vull dir-ho segur, però diria que ho farà el Pep Plana, del canal La Taula Plana. Bueno, no sé si li han demanat ja, però volem que ho faci. Potser ho farà una altra persona. S'està enterant en directe. Sí, sí. Pep, t'ha tocat. Qual és mi càmera? Esta. Pep, t'ha tocat. Ho faràs tu, si pots. M'agrada Pep Plana, que té un programa que es diu La Taula Plana. Tu et diries La Taula de Nadal, no? Sí. Ho vaig pensar, dic... La Taula Nadalenca. No era mal nom. Doncs això... Això, espai que sé, hi heu d'anar, rifa, subhasta, torneig de Tumbling Dice, que és el millor joc de la història després del Can't Stop, i l'ho dit, el trivial molt divertit, l'organitza un dels companys i és, òbviament, sobre preguntes de jocs de taula. I res, agrair a totes les editorials que ens han enviat material per subhastar, Trangis, SD, Zombi Paella, gràcies Enric, Mercurio, Maldito, Other Shelf, Mazom i Vermut de Müller ens envia ampolles de vermut perquè la subhastem. Ah, això que... és un bon joc de taula. Sí, sí, sí. També estàs a la taula quan veus, així que tot encaixa. Era molt adient, molt adient. Molt bé, ara sí. Ja he descansat, ja he dicho lo mío.
Va, Marc, per què no ens fas una mica la fitxa tècnica de Clank Catacombs? Bueno, Clank és un joc creat per Paul Denen, que a part de tots els clans que han sortit, també és l'autor de Dune Imperium, que és un joc d'estos serios de... Oh, tu sabies això abans de llegir el guió? Jo m'acabo d'enterar mentre estic llegint, perquè no havia llegit el guió abans d'estar llegint les paraules. Et fas l'endès, m'estic fent... Sí. Ui, que era Dune Imperium. Uf, sí. Pues molt guai. El Dune Imperium, molt guai, molt bon joc. El Clank jo crec que millor. El Dune Imperium, sí. El Dune Imperium està molt bé, però... M'encanta, a mi. És molt bon. Els dos són molt bons jocs i, hòstia, aquest home no ha fet moltíssims jocs, però... Donde pone el ojo. Són deck buildings que no són tan deck buildings. És exacte, la deck building... No són deck buildings... Fake buildings. Fake buildings, seria el nom. Però molt bons jocs tots dos. I de Clanks ja n'hi ha uns quants. Uns Clanks. I me diuen pel pinganillo que està en el número 7 de la BGG, el Dune Imperium. Per tant, serà que no tot el món té el mateix mal gust que jo. Bueno, el Clank també, per anar un poc de dinamisme, de 2 a 4 jugadors, vale, clàssic, 45 a 90 minuts de duració, bé, i a partir de 13 anys, duresa 2,53 sobre 5, segons la BGG, duresa mitjana. Mitja, sí. M'interessaria, després ho miraré i us ho diré. Pot ser que hagin reduït la duració d'aquest Clank respecte als altres? Després ho miro, no m'ho contesteu ara. I així els oients ho poden anar pensant. L'hauran reduït? Incògnita. Pues no ho han reduït. Ai, hombre. Sinó que l'han allargat i tot. Sí. És igual. No, bueno... Us explico de què va Clank. A veure, Clank a nivell temàtic representa que ets un lladre. Tu em corregeixes, que l'Uri és l'expert del Clank. Ah, sí? És el nostre Clank expert. Llavors, representa que ets un lladre, que entres, depenent del Clank, a una masmorra, una catacomba en aquest Clank, òbviament. Entres a una catacomba i pots robar tot el que puguis, i sobretot un tresor major. Ah, espera. Pues llavors, anem a ficar... Treu Tristan Thiem, que és com així com molt melòdic. Anem a ficar com així com una miqueta d'ambiente de catacomba. Ah, sí, perquè... Saps clar. Com? A veure. Ai. Ai, que entro a les catacombes. Ai, que té por, ai. Ai. Això són ratpenats o rates? Rates penades. Rates empanades. Clar, i què és el que passa? Què vol dir Clank, Jordi? Què és Clank? Clank té a veure amb la mecànica del joc. Però Clank és una onomatopeia. Sí, o no, onomatopeia. Què és el que passa amb aquesta onomatopeia? Que és que quan tu fas soroll en aquesta mazmorra, estàs despertant el mal antiguo que yace dentro de la mazmorra, ¿vale? Primigenio. Clar, i en aquest cas és un drac esquelet, però en tots els Clanks és una miqueta la mateixa dinàmica, no? I Clank és el que et passa quan agafes un tresor, no?, i se't cau a terra. Cada Clank. ¿Vale? Aleshores, ara que estem així com ambientats amb aquesta dinàmica de sonido, ASMR, catacúmbico, nosaltres també hem portat el nostre propi Clank, ¿vale? Que per fer-te viure l'experiència del joc, no, he portat la cosa que fa més Clank de casa, ¿vale?, que són unes olles. Té, Marc. Por favor. Vale. I llavors, Jordi, com que mai saps quan faràs Clank en aquest joc, doncs en qualsevol moment de la partida nosaltres podem fer Clank. Podem fer un Clank ara. Vale, fem un Clank. Vinga, Clank. Però a la taula no. Bueno, ha sigut damunt del joc. A la taula no, sisplau. Bueno, no passa res. És molt radiofònic, això. Jo ja tremolava perquè, òbviament, això no estava al guió. I ja quan l'Uri m'ha pres la paraula, dic, això acabarà malament. Però no m'imaginava que acabaria tan malament. Bueno, sisplau, no em trenquis la taula. El que passa és que amb el Clank tu no saps quan faràs aquest soroll. I és una de les mecàniques més interessants. I aquest programa d'avui té la mecànica de Clank. Té la mecànica Clank, vale. Correcte. Pues espero que no m'interrompi molt aquests Clanks. Però bueno, com us anava dient, ets un lladre, has d'entrar a un arcatapon, comba, una masmorra, depenent del Clank, has de robar un tresor gran i tot el que puguis pel camí. Llavors, la gràcia és això dels Clanks, que vas caminant per aquí per allí i cataclanc, li fots una hòstia a una pedra... Exacte. Acabarem sords avui. I tot bé, Iago? Sí? No. Muy mal. El nostre tècnic diu que... Està patint. Que tot mal. Doncs això, cada cop que fas un Clank, pues, representa que vas despertant el monstre i si se't desperta del tot, viene a por ti, te come i estàs fora. Llavors, el joc és un deck building, però no deixa de ser una carrera. Has d'anar corrents, agafar el tresor o el que sigui i sortir per potes. Cada jugador és un lladre, però no és un joc cooperatiu. No esteu allí cooperant per robar. No. Entreu tots a tope, aneu a robar i sortiu corrents. I tonto l'últim jo crec que seria una bona descripció d'aquest joc. Sí. Tonto l'últim literalment, perquè qui surt l'últim té més probabilitats de morir.
Molt bé. Uri, explica'ns, quines... Ja que has introduït una de les mecàniques, quines mecàniques utilitza el Clank? Mm-hmm. Doncs aviam, en general, parlarem del Clank, perquè és que a més hi ha molts tipus de Clanks, des de que va sortir ja fa uns quants anyets, mm-hmm. Després en parlarem. I bàsicament sí que construeixes el teu mazo de cartes, anant comprant cartes amb recursos que et donen una mà inicial que és igual per totes les persones que juguen, sí. Vale? Que són 10 cartes, on ja tens dos clans, vale? Tens dos. No pots fer un clan? És que clar, és que... No, perquè a vegades te surten junts. Des de sis veuen coses que no. I la cosa que jo veig així és la cara de Iago, que fa cada vegada que n'hi ha un clan, que és com si li està veient tota la seva vida per davant. Iago és el nostre tècnic. Iago és el nostre tècnic que no sé. Que així és. Quan estar en una clan, sí. Te passen aquestes coses. Totalment. Aleshores... Jo si no tant l'odi, així, no? en carns. Supura. I està molt... Està... Supura odi. Sí, ara mateix. La cara de Iago. Doncs això. Aleshores, tens un primer mazo superbàsic amb el qual pots anar comprant doncs, cada cop millors cartes mm-hmm. que van apareixent en una filera de cartes que conforme van comprant-se, van traient-se d'un nou mazo, i després sempre hi ha doncs, les típiques cartes basiquíssimes que pots comprar, no? Que és... Com a tot bon deck building. Com a tot bon deck building, vale? No més dinàmiques, hi ha un taulell, important. En el cas de catacumbes ja ho veurem, vale? Hi ha un taulell en el qual hi ha camins que tu vas seguint des de l'entrada, diguéssim, des del punt d'entrada d'aquesta mazmorra, fins a aconseguir el teu objectiu primari, que és aconseguir un artefacte. Que tenen diferents punts i doncs, com més punts, òbviament, millor és l'artefacte. Però clar, més endins... De com més tendinces... I més està. Problemes tens per tornar-hi. Clar. Clank. Aleshores, això, tu durant el teu torn, les teves cartes et donen recursos de caminar, et donen recursos, diguéssim, rombos blaus per comprar cartes blaus. I et donen també monedes per comprar coses en els propis mercats de la... Això és curiós, eh? Són unes catacombes amb un mercadillo. El capitalisme no s'escapa. Fins a les catacombes del clan que arriba el capitalisme. Són les cloaques de l'estado. Les cloaques de l'estado. Aleshores, això, bàsicament, és una carrera tots contra tothom, contra tothom, i d'aconseguir el màxim de punts sense palmar dintre de la catacumba. Clar, aquí està la mecànica més interessant, que implica una bosseta, no? Ah, com un bon joc de Direwolf. Tots els jocs de Direwolf porten bosseta. Jo crec que algun joc no la necessitarà i te la ficaran... Perquè si mira... Que si quiere bolsa. Quiere bolsa. jo crec que això, que deuen també tenir una fàbrica de bosses. Però no de bosses qualsevol. De vellut. Ai, terciopelo. De vellut amb un... No. No. Bueno, no tan bé com el Clank. Bueno, doncs sí, aquesta mecànica és que cada cop que jugues una carta de Clank, poses aquí dintre la bossa, un cub del teu color. Llavors, de tant en tant, surt una carta que activa el malo malissimo. Llavors es roben... Ai. Hi ha hagut un Clank en el propi soundtrack. El soundtrack tenia... Reacciona quan dic malo malissimo. Doncs quan surt aquesta carta s'activa el dolent i es roben tants cubs com depenent del moment de la partida, cada cop va més, i si surten del teu color representa que estàs perdent vida, que t'estàs rebent hòsties. Si arriba al final de la teva vida... Cataclanc. Però immediatament mors. Ja acabes la teva partida ahir i ja està. Sí. Ja... Posa una mica nerviós això, perquè la majoria d'Eurogames no pots morir, però aquí sí que pots palmar. Sí. De fet, hi ha unes zones on encara que moris pots comptar punts. Però si mors dintre la catacomba... T'alegre que te vi. Hi ha unes zones que, digamos, te viene el com es diu? El Samur. Samur? El Sem. Com... Ah, el Sem. El Samur. Jo dic, què és Samur? Existeix el Sum i el Sem. M'ha sortit Sakura, m'ha sortit Samurai. Sakura, no. Bueno, te venen a buscar. Ve el Sem. Els bombers. Vens tu, Jordi. I us trec. Però clar, molt endins, pues, tampoc. Però si mors molt endins, mors la vida. Sí, hi ha una línia i jo dic, aquí no passo. Aquí no. Hasta aquí llego, senyor. Si te
famós a la punta, pues, val, com la partida que hem fet tu i jo, després en parlarem. Sí. Aleshores, què és el que passa? Que si tu aconsegueixes sortir, tens una bona bonificació de punts. Però si mors a la mazmorra light mazmorra... pues tot bé, però sin cafeïna. A la deep mazmorra, pues el deep state no... On està Villarejo venen coses. No. Estem fatal avui. Bueno, tu, doncs parlem una mica de sensacions d'aquest joc. Al final, és un deck build... Que susto. Perdó, has fet un clanc, Jordi. No se sent res, tio. Si us plau. Millor, quasi. Pel que s'ha d'escoltar avui. Doncs ja no sé què deia. Ah, sí, la... Les sensacions del joc és que és un deck building, però no és el típic deck building de vaya, fer un combo, un motor de fer un munt de punts o d'agafar un munt de... No, les cartes... Al final has de buscar un equilibri entre els diferents recursos, o els que vulguis, perquè l'important és moure's, t'has d'anar movent, perquè si no te quedes quiet i no robes, i espases per anar matant dolents, perquè aniràs avançant, et vas trobant dolents, i si no portes espases, t'atreuen vida. I com hem dit, masses coses atreuen vida en aquest joc, llavors. Has de buscar un equilibri, no és un joc tant de combate i tal, compres les cartes que siguin bones, que puguis, i no sempre agafes, agafo la més bona, sí, ja. Si vas agafant la més bona i totes són de moviment, però no d'espases, calmaràs per aquí. Si totes són d'espases i no moviment, buscar cartes equilibrades és lo seu, però bueno, has d'anar trobant un equilibri. I una altra cosa molt frustrant, que és que tu intentes eliminar-te les cartes que el donen més clanc i compres cartes que et treuen clancs, sí. I dius, bueno, ja ho tinc tot super, però clar, ja has fet tard, perquè mentre montes tot aquest combo ja s'han ficat milions de cubets a la bosseta i ja estan a la bosseta i ja no els traus. No és un joc per fer grans combos. No, i anar gran... Tots els primers partits de clanc és això, és merda, m'he mort perquè estava intentant optimitzar això i això és inoptimitzable. N'hi ha que fugir i punto. Sí, has d'anar comprant cartes i anar-te movent, anar agafant espases i robar i sortir. No hi ha grans combos en aquest joc, però jo crec que és el que busca, perquè de fet ara ja entrem en altres clans. Al Clank in Space hi havia unes cartes de tres tipus diferents i algunes cartes tenien la mecànica de Star Realms, que et deia, si has jugat una carta taronja, a part d'aquesta, fa extra, fa això. I a més fa l'altre. I això ja ho han tret en aquest clan. Jo crec que van veure que van dir, pa què? Si el joc no és d'això, a més, costava molt fer-ho, hi havia molt poques cartes d'aquest tipus, d'aquests tres colors, i jo crec que si ho han tret és per alguna cosa. Deuen veure que no és el que busquem. El deck building no és el protagonista del joc. El protagonista és un joc una mica esbojarrat, que una mica puja orlac de m'endinso més a la masmorra per agafar més tresors o ja surto corrents. I aquest punt, putejar-se els uns als altres també, perquè un jugador pot intentar entrar i sortir ràpid perquè això accelera al final de la partida, s'agafen més cubs i és més fàcil que matin els companys. Jo crec que sí, que s'encara més en això i no tant en el que deia el Marc, intentar fer un combo d'agafar molts clancs i cartes que em treuen clancs, no, perquè ja, quan has aconseguit ja estàs mort, la veritat. Aviam, fer-se es pot fer, sí, però necessites que et surtin les cartes correctes en el moment correcte, abans de que es fiquin dintre del saquet. Molt early game. Al principi. Sí que una de les sensacions, i més en aquest clan del que acabarem parlant avui, que és el Catacumbes, és el push your luck, no? L'empeny la teva sort, vaig una miqueta més enllà, que això el diferencia molt o el diferencia prou i fa l'experiència prou interessant en comparació amb la resta de clancs. No, però... tots els clancs són així, eh? Sí, però aquest per la dinàmica de les losetes més. Ah, amigo, va, ja que... O almenys aquesta és la meva sensació. Ja que has tret el tema losetes, la diferència d'aquest joc, sobretot, és que ja no tenim tauler, tenim... Et sembla, potser, abans que expliquem els taulells amb les diferents edicions del clanc? Bueno, sí. Una retrospectiva. Retrospectiva senzilla és, primer clanc normal era un tauler sempre igual, després van trobar el Clank in Space, que eren tres mòduls amb dues cares, que això el nostre amic que sap més de mateix ens dirà quantes probabilitats tenim. Què m'has dit? Què m'has dit jo? És que no està gaire... Escucha! Clank! Un clank per pensar. Clank de pensamiento. Vale. No, si hi ha tres mòduls amb dues cares, quantes pues, partides diferents hi ha? 8. 8, gràcies. No era tan difícil. No. Vale. Però jo no ho sabia. Doncs això, tenies 8 possibilitats i a més el Clank in Space, per no fer l'estratègia rata
rata. Ratíssim. D'entrar ràpid, al, agafar el tresor més barat i sortir corrents, et feien passar per dos mòduls obligatòriament. Hi havia dos punts... Al cada mòdul hi havia un lloc que representava que agafaves com una clau o no sé què dimonis agafaves, que fins que no n'agafaves dos no podies anar a robar el tresor. I ja, ja marcava una mica la duració de la partida. De fet, el Clank in Space, bueno, no, com aquest, de 45 a 90 minuts. El Clank normal posa de 30 a 60. Que pot ser, aquest joc és molt ràpid, la veritat. Quan el tens dominat, vas volant a fer les partides. Això va ser el Clank in Space. El Clank Legacy no en parlarem perquè no volem fer spoilers, i un altre, bueno, i també perquè no hi hem jugat. Però bueno, clar, és que et poses a mirar el Clank Legacy i tothom, no, no vull dir res, però no fer spoilers. Però bueno, això és que ningú l'ha jugat. No, no. Bueno, jo vaig jugar una partida quan ja s'havia acabat el Legacy, que es va portar un company del club, sí. I llavors vam jugar quan ja s'havia acabat. I és un... I és un Clank normal, absolut, amb pegatines. Amb pegatines. I això, bueno, això és una cosa del d'això que no li feies cas. Ja està. Ja està. Bueno, almenys pots jugar al Clank normal. Lo curiós és que a nivell de puntuacions, el més ben valorat és el Clank Legacy. Amb un 8,6 a... Però perquè els Legacy es compren els convençuts. Això sempre passa. Sí, com li gusta pegar pegatines, eh? Jo ho trobo interessant, perquè a mi no... Tots els Legacy estan superben puntuats. Durant molts temps el Pandemic Legacy estava el primer. Sí, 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 això és veritat. I el Pandemic no és un joc superbo. Home, està bé. Sí, però va estar el número 1. Bueno, perquè va ser un... Va estar per damunt del Dominion. Havia sortit Dominion, eh? Només falta l'Skulking i ja tenim un programa típic de la partida. Vale. Doncs està dient... Ah, sí, el Clank Legacy més ben valuat per lo que diu el Marc. Però bueno, estàvem parlant de taulers i aquest últim Clank, el que dius tu, que es va per llosetes. Però com funciona això exactament? Doncs no sé si heu... Bueno, sí, que heu jugat a jocs tipus el Descent, no? O jocs d'exploració de mazmorra una miqueta més clàssics. Sí. Hi ha molts que funcionen així, no? Amb taulells, el que es diu modulars, no? Que funcionen, doncs, ara has de muntar això i això, no? I, per exemple, el Descent amb l'aplicació, no? Perquè no hi hagués dolent, no hi hagués Senyor Supremo, el que feia era això, no? No saps què et passarà. Quan obres la porta, descobreixes algú, o algun Haven, que també ja estem jugant, doncs també això, no? No saps què et passarà. Però aquest és l'atzar total, o sigui, hi ha una pila de llosetes, sí. Però els altres que has dit no, no? No. Vale. Però és igual, que sí, que els vas agafant... Et dona aquesta sensació de... Bueno, tenim primer unes llosetes més les liles, que són les de salvació, vale? on les... on tu pots morir i que et rescati el Jordi, vale? O el samurai. I després hi ha les més profundes, aquí. Que si us hi fixeu, les companyes i companys que estigueu veient per YouTube, totes estan connectades, tenen dues sortides en cadascuna de les quatre cantons. Aleshores, totes aquestes es connecten entre elles i van generant els camins de la mazmorra. Los caminos de la mazmorra. Son inescrutables. Inescrutables. Bueno, son escrutables, pero a tu cuenta y riesgo. Sí, sí. Una miqueta com la religió. Uau. Uau, toma la partida. Tema profundo. Oh. Quan no te l'esperes. Aleshores, això, què és el que passa? Que això genera una sensació molt més d'empènyer la teva sort, en plan... Sí. Ostres, potser em quedo parat o potser me'n vaig massa lluny perquè potser la següent loseta resulta que hi tinc una cova de cristall, que són coves on que tu, quan tu entres, no pots continuar, no? Llavors resulta que tens 8 de moviment, m'imagino. Sí, un porron de moviment. I clar, amb el primer moviment decideixes canviar de loseta, però et surten dues cavernes de cristall, no? I t'has de parar allí. Te com és tot el moviment, oi? Per això deies abans que aquest és més... pujar-la que els altres Clanks. Jo crec que sí. Sí, aquest punt d'incertesa sí que és veritat que li dona més... Bueno, més atzar, t'arrisques més quan explores una lloseta nova. Ho diré d'una manera diferent cada cop, eh? Una lloseta, una llosa, una llosa petita. Cada cop t'arrisques, el que he dit a l'Uri, et poden passar o et poden trobar monstres si no tens espases. Llavors, si ets molt conservador i no tinc espases, no, abans no obro una lloseta nova, o no avançaràs gaire. O t'ho pots trobar bloquejat, que això és una altra de les dinàmiques noves d'aquest Clank. I a part, hi ha llosetes, o lloses petites, que tenen un simbolet de fantasma, que estan encantades i que, per tant, es fica un cub de color blanc a la reserva de Clanks. Sí. I quan apareix aquest cub blanc, tothom
palma una vida. Buah. I no es perd aquest cub blanc, torna dintre a la zona de camp. Això fa, acelera la partida moltíssim. Aquesta mecànica també hi era almenys al In Space, que és el que tinc jo i he jugat bastant, tot i que no era un fantasma, era una altra història, però a cert moment de la partida de cop i volta es posaven cubs vermells. Ah, ha canviat de color. Però sí, està bé perquè el que diu el Marc, t'accelera la partida, és un que ja han sortit els blancs, hem d'espavilar, que si no pillarem. I una altra de les coses que tenen aquestes cartronets és portals. Ah, aquest això... n'hi havia al Space, però m'imagino que el primer Clank no. Tu has jugat al primer Clank. El primer Clank que no. Bueno, són bàsicament telecomunicacions a distància entre espais, però què és el que passa? Que si només hi ha un portal, bueno, clar, no pots teletransportar-la fins on apareix un segon. Exacte. Òbvio. Ah, òbvio, però clar, en el Clank original tots els portals estan des del bon principi. Sí, bueno, l'In Space almenys sí que és el que tinc jo. I a mi una de les coses que m'agrada d'este Clank és la manera com es gestiona l'aleatorietat, perquè al final, clar, en el Clank normal sí que tu veus que quan més fons vas, més bons tresors n'hi ha, i això, si és una generació aleatòria de llosetes, no es pot fer. Per tant, està guai com ho han resolt, que és que han fet l'espila de tresors de menys valor a més valor, i quan descobreixes una lloseta nova, fiques el que més amunt està. Clar. Llavors, la que es descobreix més tard, s'entén que està més profunda. I que té més valor. I té més valor. Però no saps si sortirà. Potser de cop no acaba de sortir mai. Clar, no? Estàs... Vinga, una miqueta més. Segur que surt. Estira una mica més i ja tothom està marxant. I tu, bueno... Ai, no tinc l'artefacto. Perquè si no tens l'artefacto, recordem que no pots pirar. Ja. Bueno... pires, però no guanyes. No puntues. Necessites un artefacte, has de pillar alguna cosa. No, sí. També es pot fer l'estratègia rata del primer Clank, que pots fer el que vaig fer jo, que vaig tenir una partida amb molta mala sort, que intentava sortir de la zona segura i no ho aconseguia, perquè sortien cartes que em giraven les llucetes, o sigui, quan estava a punt de sortir, me la giraven 180 graus i ja havia, bueno, un drama, les cartes no em surt, bueno, fatal, i al final... vaig sortir i em va sortir, o sigui, al costat de les liles, me va sortir una que ja tenia un tresor. Clar, i havia un tresor prou avançat perquè els altres havien... Clar, perquè vosaltres... era tard. Sí. Perquè no perquè estava lluny, sinó perquè era tard. Això va ser culpa vostra, que em veu deixar una... Ah, cap un, culpa nostra. Ah, sí, Clank, si us plau, no fessis això. No s'està fallant el tècnic. I no és cert el que has dit del Clank in Space, que n'hi havien per colors, això que m'has dit abans, que n'hi havien, podies fer combos per colors. Sí que n'hi ha una certa mecànica semblant a això, que tu pots anar, per exemple, a ser el bardo que fas soroll. Sí que n'hi ha combo entre les pròpies cartes, però no està molt més desdibuixat. O també n'hi ha cartes que fan combo en els tomos secretos, que són cartes que compres per guanyar punts. Hi ha minisinergies. N'hi ha minisinergies que no estan tan òbvies com que totes les cartes taronja fan sinergia, però estan. I no pots tampoc fer una estratègia al voltant d'això massa consistent. Sinergies per ídols de mico, sinergies per etcètera. Sí, hi ha bastantes cartes que diuen això, no? Si tens un ídol de mico, fa més coses. Si tens un artefacte, no sé què. O farà, o puntuaràs més, o coses així. Això sí, però no és allò, vaig a fer el mega combo. No, bueno, és una altra història. El joc, al final, és molt divertit. Crec que podem dir que és emocionant, sobretot al final de la partida... Hi ha tensió, és un joc que dura una hora i mitja com a molt, però sí que és emocionant, com merda, surto, no surto, i el que surt ràpid no deixa de jugar, sinó que quan li toca agafa cubs, o sigui, accelera la partida. Llavors, i qui mor també, i qui mor, i qui ja ha sortit t'accelera la partida als altres, llavors és molt rodó, la mecànica és molt rodona perquè no s'allargui molt la partida, perquè sempre tingui un final apurat i tens, no sé, jo el trobo molt guai. Una de les coses que en certa manera el diferencien del Clank dels altres Clanks és la dinàmica de les ganzues. Ah, sí, explica'ns-la. Com tu has dit, el Clank in Space, per exemple, havies de passar per dues zones, no?, per activar dues claus que et permetessin agafar l'artefacte, no? I una de les coses que prou gent potser diu que falla el Clank és la interacció entre persones que juguen, no? I les ganzues al final el que fan és obrir camins. És a dir, aquell camí un cop l'has obert pot passar tothom, per tant es poden aprofitar de tu. El que fan és, hi ha algunes habitacions que pots o bé alliberar presoners, o bé obtenir secrets majors, o bé obtenir tomos secretos. Amb la ganzúa, estem amb la ganzúa. I clar, un cop col·loques aquella ganzúa, ja no es pot aconseguir aquell woody. Clar.
Aleshores, és una certa forma de... Veus que aquell va molt a presoners, doncs, ostres, vaig a bloquejar-li aquests presoners, no? Bueno, també és premiar qui arriba primer, no? En dir, mira, si et gastes... Per cert, no és ganzú en català. Saps com és ganzú en català? No. No ho diríeu ni a mil anys. Rossinyol. Rossinyol. O sigui, si tens un rossinyol... això ho ficava al llec, no sé. Igual ganzú és el pardal, no? No ho sé, no ho sé. El moixó. Moixonets. No sé, posar rossinyol, no sé. No ho tinc molt clar perquè la descripció sí. No era exactament, però bueno. Si agafes el rossinyol... De bé quedar sense rossinyols. No? T'imagines un lladre? Oh, no porto rossinyols, no puc entrar a aquesta... No està, pots tirar així, sí. Doncs... Ja no sé què deia. Ah, sí. Això és un insult del Vegeta, eh? Sí. Una mica, rossinyol. Cap cigrany, rossinyol. Doncs això, que... T'agastes els rossinyols, però recompensa el primer jugador que ha arribat a la lloseta. Molt bé, molt bé. Tot això en el clan Catacumbes. Però a la pràctica no, sempre és convé separar-se i sí. Acabes molt separat de la resta. No? Encara que vulguis seguir a l'altre, no... Però pots fer-ho. Pots fer-ho, sí, però no és eficient ni habitual. Home, perquè jugues molt en la tàctica de les mans que t'han neixit en aquest moment. Però sí que és veritat que t'atreus la incertidumbre... La incertesa si vas seguint el camí que ha obert algú, perquè saps exactament què et trobaràs, el que necessites. Però si la gràcia és obrir camins nous, al final, perquè quan més llosetes descobreixes, més fàcil que tisca un tresor millor. Mm. Bueno, però perquè t'incentiva molt obrir noves llosetes. Però ahir de cop, com que només pots agafar un sol artefacte, a no ser que compris una bossa específica a Bárcenas... Clar, una persona potser que ja té un artefacte, de cop li apareix un artefacte encara millor, però no pot. Yeah. Si tu vas darrere, yeah. Li pispes l'artefacte. Però el que va davant sí que tria l'orientació de la lloseta. Correcte. Per això tant, també té una gran avantatge el que anar davant. Mm. Sí, és una de les coses que també ajuda a la interacció entre persones que juguen. Sí. Molt bé, molt bé. Ja hem parlat bastant del clan. Tinc algunes quantes preguntes per tu, Uri, que tu ja has jugat bastant al clan. Sí. Llavors, número de jugadors... De 2 a 4, quin diries que funciona millor? Jo només jugo amb la meva parella, val la pena que me'l compri? Tiba pregunta. Jo dic que sí. Sí. A 2 funciona. Funciona prou bé a 2? A 2 funciona, a 3 funciona, a 4 funciona. Què pot passar? Anàlisis paràlisis. Bueno, com una més mica. Jugadors hi hagi, més s'allargarà la partida i menys acció tindràs. Mm. Però funciona, no? O sigui, és que no és molt llarg, no? A 4 quan vam estar jugant a... O sigui, van jugar 3, però jo crec que 3 és ideal. 3 és ideal. Però el club també veu jugar 4 i veu acabar a les 8, jo crec. Us va sobrar una hora. Sí, funciona, jo crec que funciona bé a qualsevol. De fet, he jugat amb gent que no és jugona, que no la dinàmica del deck building no la té controlada, no? És molt clar que és un deck building, no? Però... no la tenia molt controlada, tal, li va agradar, li va semblar un joc fresc, divertit, aleshores funciona bé amb jugadors novells molts... també funciona, sí. Perquè això, mira, no ho diem mai, però la veritat és que perquè jo no jugo quasi mai amb gent que no juga. Sí, com que diguéssim el torn també et veuen fer el teu, no? I en certa manera hi ha relativament poques coses a fer. Sí, és relativament, vull dir, després pots anar-ho complicant, etc, no? Però compres cartes amb els recursos blaus, sí. Amb les espases mates monstres, amb les monedes compres el que fica un icona de moneda i... Sí, moviments, clar, no? Sí, i moviment. I que... pots preparar-te el teu torn mentre estàs jugant l'altre també, saps? I si tens prou diners per anar a m.rajoy i comprar-li alguna cosa, pues, també vas i compres i ja està. Aleshores, i això, no? A 4, doncs també potser algú sí que es para una miqueta perquè de cop li han robat la carta que volia comprar-se, llavors ha de canviar l'estratègia per recomptar una nova i tal, però sí que et prepares el teu torn, no? Funciona prou bé. Ah, i a part una altra cosa que no hem dit. Això no és una expansió del Clank. No. És autojugable. Sí. Però pots jugar amb qualsevol de les cartes dels altres Clanks. Oh, amigo. Vale, si dir, està tot anivellat igual. Sí, o sigui, diguéssim, el mazo és una cosa així, quan és mi càmera,
cosa prou, prou totxa de mazo. Bueno, jo ho descriuré, són com tres dits. Tres dits més... dels meus, això sí. Més les cartes botifarrons, més les cartes basiquíssimes de mercat, que sí, són tal, més les 10 cartes per persona que jugues. I les cartes bàsiques són les mateixes. Una que pega de doble i sí, una de moure... De moure un i obtenir dos. I dos recursos dos per comprar. A part d'un goblin que sempre està por ahí... Que costa el mateix. Que sempre el mates i tens una moneda o dos... i un tomo secreto que... Pràcticament podria ser una expansió autojugable aquest joc. Sí. No, no li han dit així, eh? En cap lloc ho posa, però és que podria ser-ho. De fet, jo gairebé diria que aquest és el clanc definitiu. Oh, lo que ha dicho. Es muy gordo esto que ha dicho, eh? Lo que ha dicho. Sí, sí, perquè com jo crec que han pres nota, no? De totes les coses que funcionaven del clanc i estan aquí, totes les coses que funcionaven del clanc, i li han donat una volta per fer-ho més aleatori, més divertit, més de prendre riscos, no? I funciona molt bé. A més, també amb la que funciona molt bé és amb l'Adventuring Party, que és una expansió que no està en castellà. Te vir, ¿cuál es mi cámara? A ver si nos ponemos las pilas. Muchas gracias, pero l'Adventuring Party... Per què? Perquè l'Adventuring Party és una... És una expansió que et dona, diguéssim, arquetips de personatges. No? Aleshores et dona uns personatges que tenen unes coses concretes. Una mica de simetria al principi de la partida. Però vols dir que val la pena? Vull dir, un joc així a partir de 45-90 minuts. Ah, asimetria, i ja, després què serà? Per los muy cafeteros funciona, sí, i a part... Leveling up, jo què sé... No, ja, final, no sé. Bueno, en el manual hi ha una fórmula doncs, per adaptar aquests dos, i a més pots jugar a 5 o 6, també, amb clar, aquesta adventure. Això, perquè som molt que dolori. Potser hi ha gent que diu, és que hem jugat tant que no m'importa jugar-lo a 5 o 6. O, doncs això, tindre aquesta asimetria, o tenir unes cartes que et fan no sé què, etcètera, no? I això funciona superbé. No hem pogut jugar amb el Adventuring Party perquè no està en castellà. Digue-ho un altre cop. Bueno, a veure, jo em comprometo a tornar-ho a ressenyar si apareix en castellà i de Virte a enviar-nos una còpia. Sí, home, que la mira. I a part, es pot jugar també en solitari. Ah, amigo, és veritat. Com va anar la campanya? L'has provat? Sí. Me la vaig acabar ahir mateix. Pam. Fent els deures. Molt bé. Que corrent. Això és una campanya oficial o és de... Sí, sí, està sí, l'aplicació de Direwolf, que vale. us la podeu baixar. És una aplicació, en el cas del clan, gratuïtament. També té altres aplicacions del clan original, del clan InSpace. L'aplicació del Root també la tenen allà. Ah, sí? Direwolf és del Root? No. No, però no. Tenen la de compra. Pagat, ah, vale. L'aplicació del Root. Bueno, en fi, això... I és una campanya, una petita campanya. Com és aquesta campanya? És una campanya de 6 escenaris en la que et va guiant el joc i per això em va donar com aquest fil tipus el Descent, no? Sí. Que et deia al principi de la partida, doncs treu aquests secrets que no els utilitzaràs en aquest joc. Deixa aquestes cartes a fora, pues un esqueleto, un brujo i un no sé què. Mm. I quan passi alguna cosa, pam, igual t'apareix, igual no... Aleshores, és més aleatori. Fent... O sigui, no és... Fes una partida al clanc i fes tants punts. O acaba en tantes correcte rondes. És algo així o... També té aquesta aleatorietat, eh? Perquè de tant en tant hi ha una mecànica nova que és col·lapsa la loseta de tu lado. Ah. Aleshores, el que passa que et pots quedar allà sense manera de tornar enrere. Ostres. Que és una altra cosa que també has de vigilar. Bueno, però pots... Mm-mm. Si tu no tens camí per tornar a la sortida... Pots fer un rodeo? Si pots, sí, però... I quan col·lapsa que es posa cap per avall i no es pot ficar una sobre. No es pot ficar res. No seria molt temàtic si es pogués ficar una sobre. Però li dona aquest punt extra... Et dona aquest punt extra que la mazmorra està viva, no? Que estan passant coses i així tu ho vas descobrint i de cop cau el camí que tenies... Mira, com acaba de passar, el camí que tenies darrere i vas una miqueta com... I durant, entre torns l'aplicació et diu elimina aquestes dues cartes, elimina aquestes altres, i clar, de cop tu volies una carta però no has arribat a comprar-la i se t'ha eliminat. Bueno, te posa aquest component de quan jugues amb més gent, que t'ho han robat les cartes que vols comprar. Correcte. I a part pues, van passant coses i apareixen bosses, que això és bastant divertit. Apareix de cop una carta que et diu aquesta carta, ves-la fent caminar per la mazmorra i et va perseguint.
i et fa X de mal. Hola, soy la carta que camina. Soy una varita de Zahorí. Soy un rossinyol. Un rossinyol. Ah, és una varita de Zahorí, que bo. Bueno, doncs això que és... T'ha agradat l'experiència. És prou divertida, sí. Hi ha algunes cosetes complicadetes a l'aplicació, com que quan selecciones, pues, per exemple, en quina loseta has entrat, no? I tu pots seleccionar, i clar, són totes bastant similars. I si t'equivoques apretant, no pots tornar enrere. I això és una putada, he hagut de recomençar alguna cosa per això. I a part, les morts, en principi les comptes, però al final de tot, quan me l'he passat, que fica el high score... No t'ho apuntava. El recompte de punts no sortien les morts. Bueno, t'ho apuntes en un llapis i ja està, no? Però com ho vaig apuntar en una pantalla con lápiz? No, Jordi? En un paper, home! Ah, no hi havies pensat en això. No. No, massa cosa. Bueno, tu, jo crec que hem parlat bastant del clan Catacumbes. Frase de resum. Me la invento perquè no, avui no me l'he escrit, però frase de resum i m'ajudeu. Ah, jo t'ensenyaré el drac. A veure, el fico aquí al costat teu, en plan el dragón malo. Dragón malo, espera. Que t'explica la frase. Bueno, espera, cuéntame el secreto. Què dic ara? Vale. Clan Catacumbes és un deck building, que la seva mecànica principal no és el deck building, té aquesta mecànica que bé que començo, té aquesta mecànica dels clans que la trobo molt original, molt ben feta i que funciona com un tiro, partides molt apretades, trepidants, al final molt intens, us podeu cagar en els vostres companys, molt divertit, i té uns meeples molt guatxis. Sí. Jo afegiria que és un carcasson sense la seva mecànica ser un carcasson, per dir alguna cosa. Sí. Com és un carcasson? És un test sense la mecànica clàssica del test. No, és molt més divertit que això. És una carrera... Ai, tropiezo. És una carrera intensa. Tu passaràs molt bé, la veritat és que jo he disfrutat molt amb aquest joc. No, aquest no ho sé, el meu clan, que és un joc que no, per no jugar-li molts cops seguits. El teu clan, quin és el teu? Perdó, el Clan in Space. El Clan in Space, el tractat de tant en tant, fas una partida i m'ho passo molt bé. És molt entretingut, diria que és entretingut, emocionant, trepidant al final. Uau, xulo, eh? Com t'ha quedat el cuerpo? Molt bé, que has d'explicar moltes coses. Aquest molt drac bé, molt bé. Té nom, eh? Sí? I em sembla que és femení. Sí. Ah. Però com que és d'os, pues... Podria ser el gènere que volguessis. Home, perquè posa ous, no? Sí, clar. Què t'anava a dir? Sí, cada clan té el seu dolent, però té un nom... El meu no me'n recordo com era, però era... Un dels objectes... El Clan in Space, no sé aquest, però el Clan in Space tenia un munt de bromes amb cultura popular de ciència-ficció. O sigui, hi havia cartes que era la princesa Loia en lloc de Leia, Hans Suelo en lloc de Suelo, tota cosa així. I el clan ensopegava, saps, les rumbes de l'Estrella de la Muerte? No, heu vist les pel·lis de Star Wars, que hi ha com unes rumbes que van per allí. Bueno, hi ha com uns robotets molt petits que van passejant per allí i dius, deuen ser rumbes. Doncs pues ensopegues amb allò. Quan fas un clan, està superguai. Re, abans d'acabar l'episodi, vull fer un cliffhanger per futurs episodis. El proper episodi serà el 12 de desembre. Farem especial Jocs de Nadal. Bueno, Jocs per regalar per Nadal. No sé si el farem una mica tard aquest any, el 12 de desembre, però bueno, no m'hi mirem mal. Jo crec que la gent va prou tard, comprant. Sí. Bueno, i si no, us podeu escoltar l'any passat i l'any que ve escolteu el d'enguany. Sí, tots els anys diguem el mateix. No. No escolteu, no us escolteu. Ja desitgem que compreu coses que no estan en el catàleg de cap puesto. No, jo vull que comprin clans, si es poden comprar. Per favor. Que té un clan sense voler, perdó. Con los clans, pues, tots els clans són sense voler, jo volia, a veure si... A no ser que sigui el Pardo. Perdó. No, para amb la bossa. A veure, he portat aquí els jocs que parlarem en el futur, que ja serà cara de 2024. Per una banda, ja li hem fet una partida i ens està agradant molt. Joder, nen, aquesta bossa s'ha estat... Està fent clanc amb la bossa, total. Sisplau, aquesta bossa fora, ara. Joc que ja estem jugant i ens està agradant molt, expansió de les ruïnes perdides d'Arnak. Ja hem fet la primera partida. És molt curiós, eh? O sigui, és per jugar en solitari o a cooperatiu a dos, cosa que agraeixo moltíssim, perquè en solitari no sé jo si l'hagués jugat. En canvi, cooperatiu, doncs ja hem fet una partida amb l'Uri. Porta dos personatges nous i una campanya que són només 6 partidetes. O sigui, ja hem fet la primera i m'ha molat molt perquè... És agafar l'Arnak, tu també hi has jugat, Marc, i t'hi posa com uns objectius diferents i t'has de prendre la partida una miqueta diferent. Ho has de fer tot una miqueta diferent. I els dos personatges molen molt.
O sigui, ni que sigui una expansió per tenir dos personatges més al... Hi ha asimetria, són personatges amb asimetria. Sí, o sigui, ja hi ha una expansió... Això que acaba de criticar i ara m'agrada en este... Exacte, bueno, però a l'Arnak jo crec que ho necessitava. Jo per mi, o sigui, a l'Arnak després d'unes quantes partides per mi li faltava, m'hi faltava xitxa. I l'expansió de les, dels líders, que es diu, li va anar molt bé. I aquí dos líders nous que podeu utilitzar normal i a més la, la campanyeta que ens està molant molt. Farem ressenya de, del Mindbug i ja tenim l'última expansió, que són quatre, unes quantes cartes, i també tinc l'anterior, que també en parlarem. Ens han enviat els companys de DMZ al Futuring, que li hem fet una partideta a dos per ara, per això no en volem parlar encara, perquè no, no hem fet prou partides, però bueno, ens va agradar. I pel, és un joc, com ho dius, un min-max? Què? Min-max, màxim joc en un mínim espai. Exacte. Sí, molt de joc en molt poc espai, molt xulo. I estem preparant l'especial solitaris amb el Víctor i ja tenim en les tenizas. Chan, chan, chan. Què és això? Un joc de rol? És un, no, és un libro-juego, un juego-libro. Ah, que guai! Està superxulo. Super, ho dic i està per obrir, eh? O sigui, ja, ja. Però no, he llegit ressenyes i té molt bones crítiques, tenim moltes ganes. I això és feina del Víctor, que és el nostre especialista en solitaris. I ja... Este faré ver a l'home, pobre. Jo no he dit això. No, però no calia. Ho has dit tu? No, no, però que Víctor... No, no, però a ell li encanta i, bueno, i la veritat, amb la conya, jo estic jugant solitaris, eh? Estic jugant a... No, jo sóc molt fan de solitaris, eh? Ah, sí? Sempre ho he dit. Pues perquè no vens a l'especial solitaris? Aquest perquè, any, fitxat. Com es fa un especial solitari en grup? Claro. Eh? Com la, la Board Game Geek, que té la, la One Player Guild, que és Together We Play Alone, és que m'encanta. És que m'encanta, el leitmotiv m'encanta. Escolta, per cert, el nom del drac de l'original es diu Nikki. Nikki. O sigui, se'l van currar com més aviat poquet. En plan, que viene Nikki? Ai, Nikki, bonico! I aquest ja té un nom una miqueta més, tal, que és Umbrok Vesna. En seriós diu així? Es diu Umbrok Vesna. Vesna. Vesna, Umbrok. Amb V baixa o amb F? Amb V baixa, però... Vesna, ho pronuncies així... V baixa, o lo que hacemos en las sombras. Vale. Vesna. Vesna, molt bé. Estupendo, companys. Doncs anirem tancant el programa, que jo crec que ja hem parlat suficient. Un clanc i fora. Bé, fins aquí el programa. Avui hem parlat sobre Clan Catacumbes. I ara us toca a vosaltres, oients. Què us ha semblat el Clan Catacumbes? Us agrada més que el Clan in Space? Amb qui no us quedareu? Si, no de, si us haguéssiu de quedar amunt, qui no us quedàveu? Res, feu-nos-ho saber a les nostres xarxes socials. Estem a Twitter, @lapartidapod, i a Instagram com @lapartidapodcast. Marc, Uri, merci per venir. Gràcies per catacombejar ara. Ai, gràcies. Clar que sí. I res, a vosaltres, oients, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ens escoltem aviat. Bona nit, jugueu vosaltres que podeu i fins la propera partida. From the last time on the storm train of attack.